Ara anem cap a Ontinyent, la capital de la Vall d'Albaida. M'han dit que a la gent d'ací els diuen meruts, però la veritat és que no sé per què. Perdone, vostè sap per què als habitants d'este poble els diuen meruts? Mera. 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 Es diu meruts, que és un derivat de la mera, perquè per compte de dir mira, així molta gent diu mera. Val, crec que ja me'n faig una idea. A banda d'expressions curioses, a Ontinyent també tenen monuments que paga la pena visitar. Per exemple, la Vila, el seu barri antic d'origen islàmic, que va ser declarat Conjunt Històric-Artístic Nacional l'any 1979. I, per descomptat, el campanar de Santa Maria, que amb els seus 71,6 metres és el més alt de tota la Comunitat Valenciana. Compta amb 13 campanes i una matraca. Es va enderrocar 2 vegades i este és el tercer campanar que hi ha. De fet, es va tindre que reconstruir una altra vegada per els efectes que va sofrir en el terratrèmol de 1748. Des de fa uns anys, la colla de campaners d'Ontinyent organitza visites guiades al campanar i d'esta manera és possible pujar i veure d'una forma privilegiada com toquen les campanes. Als peus del campanar s'estén la plaça Major, centre històric del poble, on podem trobar l'Ajuntament, l'antic i el nou. A la façana de l'antic Ajuntament encara es pot veure un rellotge de sol del segle XIX. El rellotge té una sèrie d'al·legories i indicacions dels equinocis i, si vos interessa molt el tema, sapigueu que hi ha diverses rutes turístiques que recorren els més de 100 rellotges de sol que es conserven a la Vall d'Albaida. Sabó Ontinyent se la coneix per moltes coses, però una de les coses més remarcables és la festa de moros i cristians. Sembla impossible que pugui acabar. Dolors, un que sembla impossible que pugui acabar. Un altre lloc emblemàtic d'Ontinyent és la plaça de Santo Domingo. És el punt de reunió de majors i xiquets en l'actualitat. I com ara veurem, esta plaça ha patit molts canvis al llarg del temps. Una plaça que ha tingut diverses reformes, al llarg jo tinc 60 anys ara, i en estos 60 anys he vist diverses reformes d'esta plaça mateixa. En realitat, fins al 1886, ací no hi havia cap plaça, hi havia un convent de dominics. Els troncs i les pedres que hi veiem potser pertanyen als enderrocs d'aquell convent que va deixar lloc a la plaça. Bé, això és una suposició meua, però tenint en compte les vestimentes dels xiquets i les dones de la foto, podem pensar que la imatge pertany a finals del segle XIX, primeries del XX. Com altres poblacions que hem visitat, Ontinyent era coneguda per la quantitat de fonts que hi havia als seus carrers. Ara ja només en queden 10. Un bon exemple és esta font anomenada Font de Montoro, situada al carrer de Tomàs Baig i que ja ha desaparegut. Així hi havia una font que era coneguda com la Font de Montoro perquè estava al costat del Palau dels Montoro, de les famílies nobles que hi havia, un dels palaus estava així. Malauradament, en el desenvolupament urbanístic que ha tingut la ciutat, es va enderrocar l'edifici i va desaparèixer també la font. Ontinyent ha canviat molt al llarg dels anys. Este carrer, per exemple, abans de ser un carrer, era l'antic camí de Xàtiva i València. Es van anar construint cases a la vora del camí i així va néixer el que avui és el carrer Major. En este carrer es conserven moltes de les cases senyorials d'aquella època, amb els escuts nobiliaris a les façanes. Són testimonis de l'antiga prosperitat econòmica que van gaudir aquestes terres. Sempre hi ha hagut una vinculació d'Ontinyent a la indústria tèxtil. De fet, a partir del segle XVIII ja es troben vestigis d'indústria tèxtil a Ontinyent. I en 1960, Ontinyent compta amb més de 100 fàbriques que donen treball a 4.000 habitants. La crisi va fer que tancaren moltes empreses del tèxtil, que era el nostre fort, i sí que hi ha una reconstrucció. Han sobreviscut les empreses que han sabut adaptar-se, sobretot a la competència a nivell internacional. Suposa que res dura per a sempre i que tot està sotmès al pas del temps. Encara que, per sort, alguns llocs es resisteixen a canviar del tot. La plaça de la Glorieta és un d'eixos llocs. Punt de reunió de diverses generacions d'ontinyentins, la Glorieta continua conservant un encant i un aspecte similars als que tenia en els anys 20. Ha arribat l'hora d'anar-nos-en.
però ho fem amb la satisfacció d'haver conegut llocs i històries noves i amb la seguretat que moltes més ens esperen a la següent destinació. En marxa! How do I know if I know you? Some men got